Llavors, el carlisme del 19 està molt preocupat per una cosa que ha fet la senyora Salvador al segle XVII. Tanmateix, el que fa Cabrera al segle XIX, que és assassinar, que és ser un faldiller, que és portar quatre dones amb ell, que ser una persona una vida privada sembla ser, pel que diuen els documents, si més no qüestionable, això passa completament desapercebut, això no els preocupa, però sí que els preocupa el que ha fet una dona. Per què precisament aquesta dona? La senyora Josepa Salvador és la que dona origen a la nissaga del Salvador, que posteriorment seran els caps del carlisme a València. Este és el vincle, vincle real. Jo el vull contraposar a la figura de Josepa Salvador, en el que t'he explicat abans. El que fa Cabrera no està en compte, el que fa aquella dona sí està en compte.